I el consell de la setmana és... Primers auxilis. Com actuar davant d'una lesió o accident. És possible que alguna vegada ens haguem trobat o ens trobem amb una persona lesionada o que necessita de la nostra ajuda. Per aquest motiu, és important saber realitzar un primer auxili. Què és? El primer auxili és el conjunt d'actuacions i tècniques que permeten l'atenció immediata a una persona malalta, lesionada o accidentada en el lloc dels fets abans de l'arribada de l'assistència mèdica. Quan es recomana? Aquesta assistència cal realitzar-la sempre que ens trobem un o una accidentada, ja sigui ajudant o fent l'assistència. Si no atenem a la persona, es considera negació d'auxili i això, fins i tot, pot comportar penes de presó. Però no patiu, que aquest tip us ajudarà. Per a què serveix? Les actuacions i tècniques serveixen per parar o mantenir estable a la víctima de la lesió fins que arribin els serveis mèdics. A continuació, un seguit de consells per a una bona actuació davant d'un o una accidentada. 1. Mantén la calma. 2. Evita aglomeracions sobre la víctima. 3. Abans de realitzar qualsevol assistència, protegeix-te, ja que pots córrer el risc de lesionar-te. 4. Protegeix a la víctima valorant els riscos presents de l'entorn, senyalitzant la zona afectada i sense moure a l'accidentat o accidentada. 5. Activa la cadena de socors. Demana ajuda avisant el 112 per tal que ens enviïn el servei mèdic especialitzat. 6. Socorre la víctima tranquil·litzant-la i a la vegada determina el tipus de lesió que sofreix fent una exploració primària. Si respira, si té pols i quin és el seu nivell de consciència. Finalment, realitza una exploració secundària mirant de cap a peus si sorgeix alguna lesió. I 7. Encara que el teu coneixement no sigui suficient, sempre pots ajudar d'altres maneres demanant ajuda. Un consell vital per ajudar així com cal.